millorat, eh? No estem al sol, eh? Avui fem aquesta primera actuació de campanya aquí perquè volem marcar clar quines són les tres prioritats que tindrà el govern si jo sóc el futur alcalde de Barcelona, com espero ser. I me les feu sentir repetir infinites vegades. Treball, habitatge i educació. Per això es necessita un govern fort. Per això es necessita un govern fort que tingui les idees clares, un govern que tingui coratge, que tingui determinació per tirar endavant els projectes que tenim pendents. Ens proposem incrementar la xifra de 50.000 a 100.000 llocs de treball, duplicant els plans d'ocupació, augmentant la inversió pública en infraestructures i treballant per captar més inversió estrangera. És veritat que aquest és un projecte a mig i llarg termini, en el que justament ara hem començat a posar-hi les bases, però en el proper mandat destinarem 600 milions d'euros per construir 6.000 pisos en 4 anys. Hem d'anar més enllà. Per això en el proper mandat destinarem 250 milions d'euros a la millora d'escoles i al reforç de mestres allà on calgui. I aquesta jo crec que és la gran eina de lluita contra les desigualtats. Barcelona necessita un govern fort. Necessitem un govern fort. Un govern fort per transformar la ciutat, per tirar endavant aquesta transformació que estem fent. Però cal fer-la amb força. No em cansaré de dir que vull ser l'alcalde de tots, l'alcalde de les persones. Volem que els barcelonins i barcelonines votin tenint present el bon moment que pot albirar la ciutat de Barcelona. No em canso de dir, som la punta de llança de sortida de la crisi econòmica, però ens hi hem de posar tots a treballar, amb força, amb la mateixa direcció. I això passa per aquestes tres coses: treball, habitatge i educació.